Terra a la vista! Preparats per la manualitat d'avui? Endavant! Necessitem un tetrabric petit, una canya petita, un tros de tela de roba, esprai blanc, gomets de colors, cola blanca, cinta adhesiva, retoladors, cúter i tisores. Despleguem els dos plecs laterals de sota el tetrabric, mireu, així. Tallarem un tros de cinta per tapar el forat que ens queda de la canya, a la part superior del tetrabric. Haurem pintat ja el tetrabric amb l'esprai de color blanc. Agafarem el tros de tela rectangular, el doblarem per la meitat i amb les tisores farem un tall en diagonal, així que ens quedarà un triangle. Despleguem la tela triangular, posem cola al centre i al lateral, agafem la canya, la posem just al centre i pleguem la tela, que ens quedi ben encolat. Agafem el cúter i fem una finestra a la part del darrere del tetrabric, així. Agafem el punxó i fem un foradet petit al davant per poder posar la nostra vela. Ara només serà qüestió de poder decorar de la manera que més ens agradi, amb gomets, amb rotuladors, amb pintura, el que més ens agradi. I ja tenim el nostre barco decorat per poder navegar a l'aigua!